En aquest llibre et proposem com a repte de curs la construcció d'una pista de bitlles amb enigma. Hem entrevistat totes aquestes persones perquè la seva professió està relacionada amb les tasques que se't demanen per poder dur a terme el repte. Capítol a capítol podràs escoltar professionals especialitzats en àmbits diferents: fusters, arquitectes, enginyers d'electrònica, de mecànica i de robòtica. Cada un d'ells et parlarà de la seva professió i et donarà les pautes bàsiques per exercir-la. Tot plegat t'ajudarà a resoldre el repte i potser t'orientarà a l'hora de triar la teva trajectòria professional en un futur no tan llunyà.